Bon dia a tots, buenos días a todos. Anem a començar el ple extraordinari convocat per al dia d'avui a les 14 hores. El primer punt de l'ordre del dia és lectura del manifiesto Masanasa, pueblo comprometido con la educación emocional por parte de los menores participantes en el programa municipal de educación emocional. Quan vulgueu ja podeu llegir.
Bueno, després del manifest que ens han llegit els alumnes de Sura, se va donar lectura a una moció, que és el que aprova el Pleno, en definitiva, i que diu així. Maria Begoña Nieva Vilamor, regidora d'Educació de l'Ajuntament de Massanassa, presenta al ple la següent moció. Exposició de motius. L'Ajuntament de Massanassa, a través de la Regidoria d'Educació, ha impulsat de manera municipal els programes d'educació emocional Eines per a la vida i vincles, dels quals han participat 120 xiquets, xiquetes, joves del municipi entre 10 i 17 anys des del curs 2012-2013, avui fa 5 anys. Al llarg d'aquest temps s'ha pogut valorar els bons resultats de la iniciativa i la necessitat de continuar fomentant i donant suport a l'educació emocional com a la manera més eficaç de contribuir a la millora de la convivència i el benestar del nostre municipi. Per tot això, es proposa al ple l'aprovació dels següents acords. Primer, declarar a Massanassa poble compromès amb el foment públic de l'educació emocional. Segon, impulsar iniciatives que tinguin com a objectiu prioritari acostar l'educació emocional a tots els veïns i veïnes del municipi amb l'objectiu de fomentar el benestar del municipi. Tercer, posar en valor la necessitat de l'educació emocional com a estratègia eficaç per treballar la problemàtica social educativa. Quart, fomentar la formació en educació emocional dels actius socials del municipi. Quint, fomentar l'educació emocional per previndre diferents formes de violència com la violència de gènere, el racisme, la xenofòbia, l'homofòbia i la transfòbia i comportaments de risc entre xiquets, xiquetes i jóvens. Bueno, si voleu que parlem o votem. Vots a favor de la moció esta que es presenta. S'aprova per unanimitat i d'alguna manera donar-vos les gràcies, dir que ja fa 5 o 6 anys, a raïs de que aparegui per ací el grup Osura, començàrem a fer coses en el poble. Sempre hem considerat que això era una de les coses més importants que se feien i, de fet, a pesar de que pareixia que quedava un poquet en l'anonimat, sí que se notava per banda de la comunitat educativa i per banda dels pares el que s'aconseguien resultats excel·lents. N'hi hagué una cosa molt vistosa l'any passat, que quan fareu el RAP, aquell que isquereu en Telecinco i anàreu a Madrid i d'alguna manera pareixia que el començava a aflorar. Enguany això també és una fita important. Jo crec que en definitiva del que es tracta és de tot el que heu llegit, jo me quedo un poquet en el que m'ha llamat l'atenció. De lo que es tracta és d'educar persones, que siguin bones persones, encara que no siguin els més listos ni els més guapos de la classe, que siguin bones persones, que en definitiva és el que conformarà que tinguem un poble millor. A mi m'agrada dir un bon poble per a viure, però en definitiva que les persones se respetem uns als altres, que procurem cada un alabar-li aquelles qualitats que tinga i no fer hincapié en aquells defectes que pugui tindre i que puguem conviure i que puguem ser feliços, que en definitiva és allò a lo que aspirem tots. Així, dir-vos també que jo crec que la corporació està per apostar en la faena que al començarem fa 5 o 6 anys i dir que d'alguna manera jo em sento orgullós que en el meu poble se puguen fer aquest tipus de coses que, encara que no ixen tots els dies en els diaris, ni és ixa la pretensió, sí que ajuden a que gent de Massanassa pugui ser persona, que és el que pretendim al final. Així, si voleu, ja ens podeu donar aquesta placa que ens heu preparat. Sense, no? Sense.
Moltíssimes gràcies. Sí. Això no passa res. Què? No n'hi ha massa parets. Si voleu fem un receso de 1 minut o 2. ¿Sí? A vosotros. Hasta luego, boniques. Te pots quedar. Bueno, se quedava el niño, ¿eh? Pareix que la corrent li dia, tira pa que fora. Continuar en la moció para aumentar la asignación presupuestaria a la lucha contra la violencia de género. Bueno, recordeu que se va donar lectura a una moció l'altre dia, així a la porta de l'Ajuntament, per tal de sol·licitar al Govern central que augmenti la consignació per a lluitar contra la violència de gènere. El que se va llegir ahir a la porta no és exacte, sinó que ara anem a llegir el que és, diguem, una moció que s'aprovarà i suposa que se remitirà al Govern central, ja que no posa així. Sí, al Govern de l'Estat. I la signarem també, la que van llegir i la d'origen. Creus que Patricia? Sí. Si la llegeix Patricia, que si la llegeix Patricia. O Begoña. O sigui, que s'han quedat a estar pronta. Que si no s'ho llegiré jo tot. Jo no vaig a parlar. I a mi me costa prou llegir. Esta yo no me la llegí. No vaig a traduir. Moción para aumentar la asignación presupuestaria a la lucha contra la violencia de género. Los grupos municipales del Ayuntamiento de Massanassa instamos al Gobierno del Estado, ante el número incesante de mujeres y criaturas asesinadas por la violencia de género en lo que llevamos de año, ante el incremento del número de denuncias y el número de mujeres con órdenes de protección y medidas cautelares en el año 2016 respecto al año anterior, a aumentar en el presupuesto general del 2017 la asignación destinada a la lucha contra la violencia de género. El Pacto de Estado contra la Violencia de Género, firmado en noviembre de 2016, establece una cuantía que consideramos insuficiente para establecer las medidas oportunas que deben destinarse a esta finalidad. El aumento a 120 millones de euros de la consignación presupuestaria destinada al programa 2312 Violencia de Género permitiría el desarrollo de programas de prevención en el ámbito educativo, sanitario y de medios de comunicación, que en estos momentos deben ser de aplicación de acuerdo con el Convenio sobre Prevención y Lucha contra la Violencia contra la Mujer y la Violencia Doméstica del Consejo de Europa, firmado en Estambul en el año 2011 y el artículo 10 de la Ley Orgánica 1/2004 de 28 de diciembre de medidas de protección integral contra la violencia de género. Es por esto que solicitamos el incremento de las políticas públicas destinadas a esta finalidad y, en consecuencia, dotar de consignación presupuestaria estas políticas que ayuden a paliar el grave problema social de la violencia de género.
Diu... de l'Estat per a 2017 presentat pel govern puja després de la pressió política i social dels col·lectius feministes a 31,7 milions d'euros, que és un 25,7% més que el del 2016, però continua sent un 2,20% menys que el del 2010. M'agradaria que això estigués en la moció. És aquesta part la que estàvem reclamant, simplement. La resta, evidentment, estem d'acord. Nosotros, a pesar de que nos han enviado un argumentario que diu que no ha bajado, sino que ha subido muchísimo. Lo que pasa es que ahora está puesto en otras partidas y que eso supone que no es una disminución, sino un aumento. Nosotros votaremos a favor, porque lo que sí que está claro es que haya subido o bajado, els resultats són nefastos i n'hi haurà que fer alguna cosa. Jo a vegades pense que se fan coses que no són massa positives, però que n'hi haurà que fer alguna cosa perquè s'acabe en el rollo este. Bueno, pues entonces se aprueba por unanimidad, entenc. Y pasamos a la lectura y aprobación del borrador de las actas de 15 y 31 de mayo del 2017. ¿Alguna esmena a algún acta? Vale, ja fe prou de fer-les. Bueno, tampoc se voldrà que se llisca ninguna resolució d'alcaldia. Ah, bueno, sí. No, ara sí que se poden llegir. Quines voleu que se llisquen, va? A veure, Carmen, pren nota, carinyo, i així no te les dic totes d'una tacà. La 734, la 757, la 833, la 843, la 856 i la 857. Colli, quasi pots llegir-les totes. Paco, tu llegis el que firmes o no? La 737 fa referència a la nòmina del mes de maig. 34, sí. Ho hauré dit malament, però era referida, perdó, 734. Referida a la nòmina del mes de maig dels empleats públics i, a veure, en concret, se determinen a abonar servicis extraordinaris. Voleu que llegim cada un d'ells? Ho dic perquè és prou llarg. Por acuerdo del Pleno de la Corporación de 15 de mayo de 2017, aplicación de la minoración del complemento específico del empleado Alfons Ferrando Boigues por autorización de compatibilidad para el periodo comprendido entre el 15 de mayo de 2017 hasta el 30 de junio de 2017. Importe del complemento específico mensual 213,94, que es lo que se reduirá. Vale. 757 fa referencia a adjudicación, contrato, trabajos, compartimentación, sala Gabriel Cualladó y aula de edificio Calle Mayor. Se resuelve adjudicar a Oficines Mobiliaris i Mampares SL el contracte d'execució de treballs de compartimentació en la sala Gabriel Cualladó y aula de edificio Calle Mayor por el precio cierto, incluido IVA, de 8.917,41 euros. Les condicions voleu que les llegim, en principi això és l'extracte. Nombramiento de funcionario en prácticas, inspector de policía local. La parte dispositiva, cesar a don Francisco Javier Urbán Rubio como funcionario de carrera oficial de policía local por su pase a excedencia voluntaria automática al haber sido propuesto para el nombramiento como funcionario de carrera inspector de policía local en prácticas. Cese que tendrá efectos en la mañana del 13 de junio de 2017.
Y después, el segundo punto, nombrar como efectos del próximo día 14 a Francisco Javier Urbán Rubio como funcionario en prácticas Grupo A, Subgrupo A2, con categoría de inspector de policía local, adscrito a la escala de administración especial, subescala de servicios especiales, cuerpo de policía local. I en últim cas ja comunicar-ho a l'IBASPE i determinar la resolució d'exempció de realització del curs de capacitació de l'aspirant a l'haver sigut cursat anteriorment, després d'un procés selectiu anterior. La 843 fa referència a solicitud d'inclusió en el Plan Provincial de Cooperación a las Obras y Servicios Municipales, el PEPOS, para el ejercicio 2017 de la Diputación Provincial. Se formula solicitud de ayuda económica ante la Diputación de Valencia para la realización de las siguientes inversiones. Peatonalización de los viales colindantes a los colegios públicos, calle Torrent, calle Dr. Fleming, San Miguel y Cos Valenciane, por un importe de 200.000 euros. La resolución de alcaldía 856, constituir anticipo de caja fija a nombre de don Francisco Rodrigo Gómez y establecerlo por importe de 1.000 euros, ordenando el pago de dicho importe. Y por último, 857, solicitud de inclusión en la convocatoria de la Federación Valenciana de Municipios y Provincias para la lucha contra el mosquito tigre en el ejercicio de 2017. Solicitar de la Federación Valenciana la inclusión en la campaña para la lucha contra el mosquito tigre, cuyo presupuesto de contrata asciende a la cantidad de 5.687 euros, según estudio emitido por la mercantil Compañía de Tratamientos Levante SL. Pasemos al punto número 5, que es designación fiestas locales año 2018. La Comisión Informativa de Servicios al Ciudadano, en sesión celebrada el 21 de junio de 2017, por unanimidad, propone al Pleno de la Corporación las festividades locales para el año 2018, que son el 9 de abril de 2018, el 22 de junio de 2018. Estem d'acord tots, no?, en les festes locals que se remitiran a la Conselleria perquè ho fiquen en el calendari laboral. Pues s'ha aprovat per unanimitat i per exi demandes, si hi ha alguna pregunta, que tenim temps. Sí. Una qüestió de la moció que presenta Begoña, o sigui, la que s'ha llegit, que m'ho la passeu que no la tenim, perquè no sé si és que s'ha fet o s'acaba avui, però en el document avui no l'he mirat, no sé, ahir sí i ahir no estava, però bueno, que la passeu a tots i si pot ser que estiga I si voleu la fem unitària ja, com a que la presentem tots, ja està. És que com tenim que firmar-la també, i els abajo firmantes haurem de firmar... Pues se fa unitària, com si fora de tots i arrendo. De acuerdo. Solament això. El que proposa Clara, ja vos ho passem escanejat i conforme aneu venint així o en el pròxim ple ho signeu per poder enviar un escanejat. No, sols és un brec. En el carrer de València, en tot el carrer no n'hi ha ninguna paperera i era per si se venia bé ficar alguna, més que res perquè ahir vaig veure jo que n'hi havia prou brutícia i la gent que va en el cigarret el té que tirar en terra perquè no sap on tirar-lo i era per si es venia bé ficar alguna paperera en el carrer de València. Bueno, en el carrer de València sí que n'hi havia papeleres. Lo que pasa es que és un carrer que en teoria no se debía de parar y la gente utiliza los huecos para anar al banc, para parar. I s'han carregat les 2 o 3 papeleres que n'hi havia perquè estaven precisament en els huecos que avui s'utilitzen per aparcar, que lo que se pretendía era evitar que se poguera aparcar. Procurarem posar-les on no molesten els cotxes.
De formigó no, perquè trencarien les papeleres, no els cotxes, les papeleres. Procurarem posar-ne enfront de la terreta, que és on hi més a fumar, en puestos que a lo millor no molesten tampoc el que puga parar un cotxe a traure uns quants euros. D'acord. Sí, en referent a la moció a la resolució 734, hem demanat la lectura de la 734 per dos temes. Un de les temes hores extraordinàries o serveis extraordinaris, que ja m'he explicat un poc, i sobretot per el tema de la incompatibilitat que se va concedir així, i que al final en la resolució se fixa entre el 15 del 5 i el 30 del 6, és a dir, una incompatibilitat per mes i mig. Jo crec que sí n'hi ha un error. M'imagino que el 15 del 5 és la fetge que s'aprova en el ple. No obstant, lo prudent, a la vista de que no s'ha reclamat més informació des de quan està treballant aquest senyor en altres empreses privades, seria lo lògic, que haguera sigut lo lògic, com a mínim, la incompatibilitat se l'hauria d'haver donat des de la fetge de la sol·licitud, quan ell el va sol·licitar, no quan s'aprova per el ple. Perquè al final, el temps que ha passat, que això s'ha demanat, si jo no recorde mal, en octubre o novembre de l'any anterior, resulta que aquest senyor ha fet un negoci. Ha fet un negoci en el retard que per part de l'administració hem tingut a bé de concedir-li mes i mig d'incompatibilitat. I per tant prego que se revisi això, perquè sembla que en qualsevol cas molt regular no ho és. Ahí lo que passa és que tot és opinable. Jo, la pròxima mesa de negociació us posaré a veure què opinen els sindicats. En la propera mesa de negociació ens crida l'oposició i estarem en ells i els convencerem. Jo crec que els puc explicar jo, no necessito que vinga vostè a explicar res, perquè com vostè diu que es dona tot el que demanen, però és que jo pensava que no anava vostè, que ja anava a Montneu, perquè vostè està de baixa o no està de baixa? Jo estic de baixa, però aquelles feines que puc ajudar a Montneu vinc i les faig. I m'agradaria poder seguir encara que veig complicat. En quant a lo que diu vostè de les hores, pues xico, jo no crec que siguin moltíssimes. A vos si m'entén, així n'hi ha moltes fulles. Bueno, pues atenga, així les portes les tenim obertes. Les portes estan obertes. I pot venir l'inspector de treball quan vulgui. El que lamento és que siga vostè el que presenta la denúncia. Suposa que no serà vostè, suposa que haurà buscat una tercera persona. Doncs mirem, pues me sap molt de mal que siga vostè. És que no n'hi ha, d'ací ningú s'atreveix per ell. No me diga això tampoc, que no m'ho crec. Possible inspector de treball, les resolucions estan així, i són públiques, o sigui que les pot veure qualsevol inspector. Bueno, alguna coseta més? La segona moció que hem demanat, que no recordo el número, la tenia anotada per allí, no? Bueno, parla de la compartimentació de Gabriel Collado i alguna sala de l'Ajuntament vell. Sí. Voldríem saber què se va fer en Gabriel Collado, que era una sala d'exposicions. Se va convertir en una altra cosa? Acaba de preguntar. Se va convertir en una altra cosa? Van a ser despatxos? Els despatxos que n'hi ha van a desaparèixer? Van a ser més grans, més xicotets? Perquè al final ens diuen que va vindre gent nova a treballar, però jo al final no sé quanta gent és nova que necessiten tant d'espai. Per això pregunto, què és el que s'està fent o què se va fer? Se va traslladar tots els serveis socials a l'Ajuntament vell. Allí se quedarà l'OLES, el que és cultura i el que és joventut. El que és el casal jove s'ubicarà en la sala Gabriel Collado, que només tindrà un despatx, o sigui que només quedarà diàfano i l'OLES se posarà en els despatxos que avui tenen serveis socials perquè allí no caben. Així en l'Ajuntament vell ja s'estan habilitant, crec que són 4 despatxos que ja estan fets, perquè jo després ahir estan ben fent-los. I ahí se centrarà tot el que és serveis socials, que al comença una assistenta social per dependència soles, que si no estic mal informat, al comença el dilluns. Després està previst que contratem un psicòleg, contratem un educador de calle, però la veritat és que la conselleria de moment no ha enviat ni un duro.
Entonces, suposa que a poc anirà enviant la subvenció i anirem contratant gent. De moment ens comença una assistenta social per lo que és la dependència. Aleshores, per a que quede clar, per a que me quede clar a mi, traslladem tots els serveis socials a l'Ajuntament Antic i la gent que està a l'Ajuntament Antic venen tots a Collador? La gent que està a l'Ajuntament Antic, a qui se refereix vostè? A tots els que treballen allí ara. A una persona. Només n'hi ha una? Eva va a Collador, sí senyor. Home, Eva i Patricia també fa... Això se queda ahí, això se queda ahí. I tinc entès que Mari Carmen Natcher va anar a treballar allí també, no? O no? Mari Carmen Que acaba d'entrar en bolsa, no? L'altra Carmen, no? Carmen està allà ara. I Patricia està així. Eva està dalt. Bueno, però això estic preguntant, si se'n van tots o sols se va No, Eva i Carmen se se'n va queda? Eva soles. Lo que és treball i lo que és benestar social se queda tot ahí. Vale. Aleshores se trasllada a Joventut i se queda allí Loles únicament. Se queda Dels que estan allí sols se queda Loles. Home, se queda Loles, se queda Rodrigo, se queda Elsa, se queden tots els que estan en cultura. Estaven tenint en la planta de Gabriel Collador. Entenc que els de talons se van a menjar de la biblioteca. Vale. Pues això és un tema que el tenim encara pensant-seu. Perquè a lo millor la trasladem a la sala que estem utilitzant ara per fer exposicions, que és en l'auditori. No te preocupes que no desapareixerà. Si se traslada, s'utilitzen indistintament les dos i se podrà seguir utilitzant. Una altra pregunta. En la moció que parla del cap de policia, diu en pràctiques. Entenc que això és una cosa habitual, vull dir que el període des que s'inicia és en pràctiques o com funciona? Perquè sé que n'hi ha hagut problemes en aquest sentit, bueno, en aquest sentit no en el sentit de la posició, que n'hi ha hagut recursos i tal, per a 2 voltes ja. Aleshores volia saber si el tema de les pràctiques és una cosa normal o és perquè n'hi ha algun tema darrere. Que això vam fer el que ens han dit que era més correcte per a fer-ho. Ja està. Vull dir que no és arrel dels recursos ni històries aquestes rares. No, pel xic este és que té pendent de fer-lo de l'IBASPE, el cursillo de l'IBASPE. Però bueno, en teoria ahí se demana que no el repetisca, el cursillo de l'IBASPE, jo ja he parlat amb el director i l'home m'ha dit que segurament l'eximiran de tornar a fer-lo, màxime quan va treure un nou. Jo ja ho vaig proposar al principi, que jo pensava que no havia de repetir. Segurament no el farà. Quan ja tinguem clar que ja té la plaça, que també n'hi ha pendent un recurs de Fernando sobre la posició, que suposa que el pedarà, però ja ho veurem, no ho sabem. Vamos, ahí fem estrictament el que ens diuen que n'hi ha que fer i ja està. M'ha resultat molt curiós lo de la peatonalització dels carrers. Suposa que serà no serà tot el carrer de Dr. Fleming, serà des de l'eixida de la portala del menjador fins a Corts Valencianes incloses? Ja me perdi jo ahí, Corts Valencianes. És Dr. Fleming... Hasta Corts Valencianes és el cantó... Des de la meitat de Dr. Fleming fins a l'entrada de Luis Vives. I carrer de Torrent? Carrer de Torrent no. Ah, és que fica carrer de Torrent també. Bueno, I Sant Miquel. El projecte encara no està fet. Està en fase de que ens porten ofertes per veure qui el va fer. O sigui, encara no està fet res. Després està el tema de la 857, que era el del tema del mosquito tigre, que se demana subvenció, crec que... Se demana tots els anys. Ja, però la fan un poquet tard. La fan un poquet tard. Mira, la convocatòria suposa que la fan un poquet tard perquè ja anem tots fregidets. Jo sí que volguera recordar. El tractament ja està fet. Pues el de les cucaratges que el tornen a repetir, per favor. Jo sí que volguera recordar-vos. Per favor. Jo sí que volguera recordar-vos, i bueno, en el cas de Martos potser és disculpable perquè vivies en Alcàsser, no? Vivies en Alcàsser. Jo sí que volguera recordar-vos quan el barranc encara no estava canalitzat, que així mosquits n'hi havia per tots els puestos. No existia el tigre, pastor, però no existia el tigre. N'hi havia per tots els puestos, vull dir-te, que ara, en totes les molèsties que n'hi ha, sense dubte derivades, perquè cada vegada ens deixen pulveritzar en coses que són menys agressives i que, conseqüentment, donen menys resultat, doncs, bueno,
Dins de tot, i a més també tinc que dir que a mi no me piquen. Ah, pues nada, si a vostè no els piquen, no Que- desrapisse vostè. Lo qual me mosqueja un poquet perquè me picaven molt i ara no me piquen, me Bueno, pues mosqueja massa. si el de les cucaratges també s'ha fet ja el tractament, per favor, S'està- que se repetisca. Se fa periòdicament. Perquè és un escàndalo. I no acabarem mai ni en els mosquits, ni en les cucaratges, ni en les rates. No acabarem mai. Sempre procurarem que n'hi hagi menys, però no acabarem mai en elles. Vale, és que jo a vegades soc tonta. I lo de la caixa fija jo no ho d'això- entenc. Jo en això, pues, No sé què és la caixa fija, no sé per què aprofita i per què li se donen 1.000 euros a Paco Rodrigo de la caixa fija. pues perquè si necessita en un moment diners de monedero, de comprar algo i pagar, d'ahir ho paga i periòdicament li justifica a la interventora en què se va gastant els 1.000 euros, això. És la caixa fija de cultura, diguem. Sí. Vale, pues ja m'ha quedat clar. Gràcies. Un prec, parem ja, acabem ja. Ja t'havia passat el turno. Ja, però és que com anem a mitges, ho partim. Jo voldria pregar-li al senyor alcalde, bueno, perquè és la màxima autoritat, no per res en concret, que li comente als treballadors d'aquest Ajuntament que la roba que se dona a aquest Ajuntament per a treballar és per a treballar. No per a fer-te obres en casa, no per a eixir a passejar-te i que no se t'embrute la roba de carrer. Aleshores, m'agradaria que limitaren la roba que se'ls dona per a treballar. Ja. Ho deixa ahí. Jo creia que anava a dir el contrari, Què? que quan vinguin a treballar que se posen la roba que els se dona. Home, això ho veig també. Però, vamos, jo és que de normal la gent que ve de la brigada la veig vestida en la seva roba de treballar. Lo que me xoca és quan se'n van a un altre lloc i se la posen per no embrutar-se la que duen. Però la utilitzaran per passejar, no crec? Bueno, ja ho comentaré en privat, això, que tampoc és qüestió d'acusar a ningú. Ja m'ho comentarà en privat. ¿Se levanta la sesión? Va, Herminio, es que tenemos prisa. ¿Una noche a qué? A Villoca sí. Díaz sí. Pero varias veces no. Si no es la de Paco Pintor, lo voy a decir. Que el que venga a merendar que vaya al bar, ¿sabes? Tío, macho. No. Eso es una asignatura pendiente que yo espero que a raíz de la nueva trabajadora que se va a incorporar la acabemos de una vez. De nada, pues se levanta la sesión. Ah, no. ¿Sí?